La documentació que ens han fet arribar és l'inventari d'emissions de referència, que ha tingut en compte, per a saber els càlculs d'emissions de CO2 que tenim en el municipi de Catarroja, han tingut en compte àmbits que depenen de l'Ajuntament i àmbits que no depenen de l'Ajuntament. Després, en el document que tenim de vulnerabilitat i exposició a sistemes humans i naturals, impactes del clima, doncs tenim també un document que ens avalua tota la vulnerabilitat davant del canvi climàtic amb una combinació d'exposició, sensibilitat i capacitat de resposta i adaptació. En tema d'adaptació s'han tingut en compte els sectors de medi ambient, salut, agricultura, aigua, urbanisme, zones verdes i, per supost, l'energètic i l'industrial. I he de comentar que si nosaltres se comprometerem a reduir les emissions de CO2 en un 40% durant aquests anys i mentre s'ha realitzat aquesta documentació conjuntament amb la Diputació, he de dir que nosaltres encara ens queda fins al 2030 un 35,6% d'aquest 40% que s'havien compromès, o en augmentar l'eficiència energètica un 27%, encara es queda un 21% per assolir. Com és que no estem en el màxim? Doncs perquè durant aquests anys ja hem anat implementant i s'han fet algunes coses en el municipi, com per exemple l'elaboració d'una auditoria d'enllumenament públic, que consta a més en la documentació que ja tenim feta, la substitució de luminàries per altres més eficients, que se va fer durant els anys 2017, 18 i 19 en Catarroja, per la meva anterior companya de Medi Ambient, la comptabilitat energètica municipal, també és una cosa que disposa ja el municipi. Se va fer, per exemple, la fixació de temperatures de consigna en els equips de climatització. Tot el que estic llegint són mesures de mitigació i d'adaptació que figuren en el pacte de les alcaldies i que ja tenim fet en el municipi o s'han donat els passos inicials. Per exemple, la instal·lació d'energia solar fotovoltaica, tenim 7 instal·lacions. Es veu que se van fer cursos de conducció eficient ja fa uns anys, o promoció de l'ús de la bicicleta, per exemple, en el transport dels empleats municipals, que com ha corroborat Martí, tenim ara mateix 2 bicicletes elèctriques per a ús dels empleats municipals. També, per exemple, s'ha augmentat la xarxa de punts de recàrrega de vehicles elèctrics. Vull dir, hi ha un munt de punts que encara que potser no hem assolit el 100% de possibilitats, tenim assolit ja una part interessant. L'aparcament segur de bicicletes, que tenim ara un pilot en front de la Florida, o, per exemple, en l'àmbit d'agricultura tindré ja desenvolupat un projecte de plaques solars en estancats. També la bonificació fiscal en llicències d'obra per a implantació d'energies renovables que aprovarem fa poc i de la qual me sento orgullosa d'haver estat, este municipi ha donat els seus passos ja endavant. I respecte de l'adaptació, podem comentar que hem fet reformes en infraestructures, sobretot en escoles, que han augmentat la seva eficiència, el seu confort, o se planteja, i estem en el tema, de l'augment de superfícies verdes o tot el que us he comentat dedicat al sector agrícola. I això és el que aprovem així. Sí que és de veres que hi ha una estimació econòmica del pla que en total del municipi fins al 2030 és de 7.376.930 euros, i que és de veres també que no sols el municipi ha de carregar en esta càrrega econòmica, sinó que tenim recursos financers previstos des de l'IBACE, Diputació i Conselleria que s'estan afegint. Amb la qual crec que és algo molt assolible que nosaltres en el 2030 puguem ser un municipi referent al respecte del pacte dels alcaldes.